El tema de transicions. Sempre, si tenim un objecte seleccionat, no apareix aquesta opció de transicions. O sigui, hem de tenir 0 objectes seleccionats. Ens apareix aquesta opció de transició, se'ns obre aquest panell aquí, i ja vam dir que les transicions hem de vigilar. En algunes presentacions que heu fet vosaltres hi havia cap a la dreta, cap a l'esquerra, i a la tercera ja la persona estava marejada. Les transicions hem de vigilar el que fem. És molt divertit quan les posem, però la persona que ho rep no ho rep tan divertit. Llavors, la que millor va bé és la dissol o difuminat, però diapositiva des de la dreta, diapositiva des de l'esquerra, això, i cub, inversió i tot això mareja bastant. Per tant, de transicions o no en posem, o si les posem que siguin suaus. D'acord? Inserir animacions. També hem de vigilar, també no es pot abusar de les animacions. Jo si ara aquí faig presentació de diapositives, primer m'apareix la pilota, llavors el quadrat, llavors el text i llavors em gira això. Ja tenim el personal marejat també. Es tracta d'intentar també utilitzar transicions senzilles, per exemple aquest text d'atenuació d'entrada, doncs perfecte perquè fa una fosa i això crea un efecte xulo, però no mareja ningú. Llavors, com va el tema de les animacions? Ara jo, per exemple, suprimeixo això i poso un altre objecte. Jo què sé, poso aquest objecte aquí, no cal ni que el pinti ni res. En aquest panell de moviment, a la que jo poso un objecte, li puc dir afegeix animació. Aquí, quan poso, o sigui, m'apareix l'animació i li puc dir bastantes coses. El tipus d'animació, apareix, desapareix, fosa de tancament, amplia, redueix, fer girar. El que no farem seran les que molestin gaire. Sempre buscarem això, atenuació d'entrada, apareix, aquesta també és light, i també podem fer que sigui automàtic o amb fira i clic. També podem fer que sigui mitjana, lenta o ràpida. Llavors, per no marejar el personal, mitjana està bé. Un cop ja hem afegit l'animació, ara aquest ja no cal, aquí ens apareixen totes les animacions per ordre. I jo ara vull, per exemple, que aquesta sigui la primera, doncs la moc cap amunt. O vull que aquesta sigui la tercera, la moc cap avall. Un cop les tinc creades, les puc moure. Sempre que vull que una animació vagi per davant d'una altra, aquest és l'ordre. Aquesta serà la primera, aquesta serà la segona, la tercera i la quarta. Si vull que aquesta vagi primera, l'arrossego cap amunt. Sempre intentant seguir aquest ordre. Si ara reprodueixo, primer m'apareix aquesta, aquesta, espera, l'aturo perquè aquesta no l'he dit automàticament, l'he dit en fer-hi clic, per tant, li he de dir després de l'anterior, i llavors continuar. Aquesta no m'apareix, sí, ara m'apareix aquesta, o sigui, hem de vigilar també amb aquestes animacions. Està bé posar-ne alguna per cridar l'atenció, perquè se'ns està dormint el públic, pum, i apareix aquí un objecte, es mou, mira, ens despertem, però no s'ha d'abusar, d'acord? Tema modificar l'aspecte d'una diapositiva. Sense adonar-nos-en, hem estat treballant amb aquesta visió panoràmica. Això ho podríem canviar. El que passa que actualment, podem canviar a format estàndard, format panoràmic, pantalla panoràmica, és molt igual, i personalitzar la mida. El que passa que actualment les pantalles dels ordinadors, els monitors, són panoràmics. Llavors, posar un format estàndard 4:3, que és més aviat quadrat, deforma la presentació. I més si ja la tenim configurada. Si ara ja li dic aquí, fitxer, configuració de pàgina, li poso 4:3, aplica, em deforma fins i tot les imatges. Per tant, o comencem d'una manera, però no ho canviem perquè ens ho deformarà tot. Ara ho canvio, configuració de pàgina,
i torno al 16:9 que tenia abans. Depèn de les pantalles que ens veuran, però normalment ja fem servir panoràmic, d'acord? Inserir objectes. Per inserir una taula, anem també al menú insereix, taula, tal com fem amb qualsevol objecte, amb el document de text també ho fem així. Inserim una taula, faig un clic aquí i la taula em queda per aquí flotant, que és molt difícil de detectar les línies. Aquestes cantonades és on les redimensionem. Aquí jo la puc anar fent petita i la puc anar recol·locant on jo vull. Amb aquest símbol d'aquí la vaig recol·locant. I el que hem d'aprendre és a canviar els fons. Jo ara estic dins una cel·la i li canviaria, per exemple, aquest color fosc, o li podria canviar fins i tot un de personalitzat, un amb transparència, d'acord? Li puc col·locar que sigui una mica transparent, d'acord? Que no us sembla fins que em poso, perdó, que no us sembla fins que em poso, que costa d'agafar, si em posés a sobre de, ara sí que es veu transparent, sí? I també els contorns, jo aquí, color de la vora, li puc dir negre i em fa el contorn negre. A més li puc dir el gruix de la vora, cada cop li puc dir, fins i tot si és puntejat, que això normalment no es fa servir, cada cop més gruixut, d'acord? O sigui, el que hem fet aquí seria aquesta pràctica d'aquí, d'acord? Desfaig. Per suprimir la taula faig un clic aquí al contorn, apreto suprimir i em desapareix. Els gràfics és una mica més delicat, d'acord? Anem a insereix gràfic, aquí ens deixa triar el tipus de gràfic que volem, aquí n'he posat un de circular, però ara aquí em posaré un de barra, inserint gràfic, i què fa el gràfic? M'ocupa tota la diapositiva. Com que jo no la vull a tota la diapositiva, primer de tot el redimensiono per les cantonades, com si fos una imatge. Segon, aquest gràfic no és el que jo vull, és un gràfic estàndard del programa. Faig un clic aquí, obre el document d'origen, desplego aquesta pestanyeta, obre el document d'origen, i aquí se m'obre el full de càlcul que conté el gràfic. Ara m'apareixerà per aquí, tarda una mica, i ja el tenim aquí. Què ha passat? Mireu que estem a la fila 7, per tant, el gràfic m'ha trepitjat les dades. Per tant, jo tiro cap amunt i m'apareixen les dades. Si jo aquí, en lloc de Timo, li poso equip 1, automàticament se'm canvia aquí. Si arrossego cap avall, perquè és un full de càlcul i em farà l'1, el 2, el 3 i el 4, ja em canvia 1, 2, 3 i 4. Si en lloc d'aquí de període poso període, període, en català, ja m'ho canvia aquí. I aquí també, si arrossego, ja m'ho canvia. D'acord? No s'acaba aquí la cosa. Els gràfics, el món dels gràfics és enorme. I ara imagineu que no vull aquests colors, faig doble clic aquí, i tarda una mica, però surt l'editor de gràfics. I això és enorme. Color d'emplenament, jo li dic groc, color de la línia li dic taronja, i el traç, jo què sé, que ja està bé. El gruix, puc canviar 1000 coses aquí. I a mesura que jo vaig canviant aquí, vaig fent canvis aquí, va canviant. A la que jo clico una altra barra, doncs ja aquí em deixa triar els colors de cada barra, em deixa triar els colors de les llegendes, aquí el títol, per canviar el títol aquí li poso punts, per exemple, faig doble aquí i canvio per aquí. O sigui, un gràfic no és només les dades, sinó que podem editar de 1000 maneres. O sigui, a la que jo faig doble clic aquí al gràfic, se m'obre aquí el panell de gràfics i no s'acaba. Aquí hi ha moltíssima informació, ja anireu remenant, d'acord? Per acabar, si aquest gràfic ja m'agrada així, tanco això d'aquí, tiro enrere, i no se m'obre. Ah, la tinc aquí, perdó, està aquí. I veieu que de seguida ja, ara l'actualitzo, i els canvis que l'he fet ja han aparegut, d'acord?
O sigui que la manera de manipular un gràfic és una mica elaborada, no és fàcil, d'acord? O sigui, quan inseriu un gràfic no ha de ser mai configurat del programa, sinó que l'heu de modificar vosaltres. Tema objectes. Això d'aquí és un organigrama i per diagrama o organigrama, per inserir un diagrama d'aquests, anem aquí, insereix diagrama. Aquí me n'apareixen moltíssims. Hi ha alguna presentació de les vostres, ja n'heu afegit, ja he vist que alguna afegia. Però és que a més, aquí hi ha els tipus d'organigrama. Però si jo clico en aquest, per exemple, me n'apareixen molts més. És molt gran, això també és una aplicació molt gran. Per afegir, ara afegiré una diapositiva nova aquí, perquè la vull en blanc perquè això ocupa bastant espai. Trec els quadres de text. Jo, per exemple, vull afegir aquí, aquest. Per afegir aquest faig doble clic i se m'apareix així. Però clar, és un organigrama també estàndard. Jo no m'agrada. Doncs aquí puc començar a suprimir coses. Si això no m'agrada, apreto suprimir i em desapareix. Començo a treure coses de per aquí. Clar, i ara dic, ostres, no, però és que aquest m'anava bé. Doncs jo el poso cap aquí, agafo un connector d'aquests, connector angular, connector corbat, i a la que em poso a sobre d'un globus d'aquest, faig un clic, arrossego, pum, i ja s'amuneix. Si ara aquí agafo un altre connector d'aquests, faig un clic aquí, pum, s'amuneix. Sí, enteneu? Llavors, el mateix, canvio el fons, ara vull de color taronja, vull la lletra de color negre, negreta i de color negre, això al gust de tothom. També li puc posar ombra, ara quan tanco això, aquí opcions de format, a veure, aquí opcions de format, també li puc posar una ombra, una ombra en aquest, amb la seva distància perquè es vegi bé, el radi de desenfocament, l'angle, 1000 coses. Llavors, un organigrama, el que queda xulo també és amb aquesta mica d'ombra. Queda molt més elaborat, queda molt més bé aquesta imatge d'aquí que no pas aquestes d'aquí. D'acord? Corbes, connectors angulars, línies, tot estan aquí, en aquesta pestanyeta d'aquí. També podem anar aquí, insereix, línia. Hi ha totes aquestes opcions aquí. Gargot seria com per firmar a mà, amb el ratolí. Jo aquí he fet una firma i a més li he posat ombra. D'acord? El gargot, sí, tot això, insereix línies i a partir d'aquí hi ha moltes coses. Ja ho anireu remenant. Tema el WordArt. WordArt són els títols que ja existeix amb el tema dels documents de Google i amb els documents, amb el Word també existeix. Són títols una mica diferents, una mica macos, que permeten pintar les lletres per dins, per exemple, i per inserir és el mateix. Insereix WordArt. A la que jo poso WordArt aquí, començo a escriure, per exemple, prova, i ja ens ho diu aquí, premeu retorn per desar. Feu servir majúscula retorn si voleu introduir diverses línies. Si ara aquí volgués posar prova de text o prova de títol, ho faig així i així em queden dues línies. D'acord? I això d'aquí és el mateix que sempre. És un objecte al que li podem canviar els colors, podem posar ombra paral·lela, el que sigui. D'acord? I podem canviar el tipus de lletra, etc. D'acord? Són títols una mica diferents que el text normal. Tampoc n'hem d'abusar molt, perquè també cansen una mica. D'acord? Tanta il·luminació, tants colors, de vegades també cansen. Què més? Sí, el tema de l'ombrejat. Quan tenim un objecte, aquí ara inserim un objecte qualsevol, ja ho hem vist abans, i alguns ja ho heu fet servir, és això de les opcions de format ombra paral·lela. I ara si aquí tinc un objecte, jo què sé, groc, li poso ombra paral·lela i poso una mica de distància i un radi de desenfocament i un angle perquè em quedi xulo. No és el mateix un objecte sense ombra que amb ombra, queda molt millor. Aquesta part d'aquí també se li pot posar reflexió, que és el que he fet jo aquí. De vegades queda bé, queda com si fos un reflex en un llac, amb l'aigua,
i de vegades li dono un toc diferent i xulo. Si tampoc se n'ha d'abusar molt, però bueno, va bé saber-ho. El tema d'ordenació d'objectes. Quan tenim, això ho desagrupo, quan tenim diversos objectes, ara per exemple tinc aquest aquí, i jo el vull posar per aquí, i ara vull que aquest groc estigui a darrere, ara el tinc a davant i el vull a darrere. Doncs amb el botó dret del ratolí li dic ordre, li dic envia cap enrere, i ja està. I com que encara tinc aquest aquí, encara li puc dir ordre, envia cap enrere, i encara em queda darrere de tot. I està bé, el tema d'ordenació d'objectes està bé. També tinc l'opció d'agrupar-los. O sigui, ara jo, aquest és independent, aquest objecte és independent, aquest d'aquí també, i el triangle també. Jo puc seleccionar-los tots amb la tecla Shift i agrupar-los. Agrupa. I d'aquesta manera els moc tots alhora i no he d'estar movent un a un. Important, també, Ara després ho repetirem tot, Ok. Ordenació d'objectes. De la mateixa manera que agrupem, també desagrupem. En un moment donat necessito agrupar i en un moment donat necessito desagrupar. També el que podem fer és centrar-ho a la pàgina. Moltes vegades no sabem, aquí hi ha regles, però no sabem ben bé on és el centre de la pàgina. Doncs amb l'opció del botó dret del ratolí, centra la pàgina horitzontal i ara botó dret, centra la pàgina vertical. Verticalment. I ara això seria el centre de la diapositiva. De vegades tenim imatges per allà flotant i anem a ull a posar-les al mig. Doncs amb això les podem centrar al mig. Seguim. Ja acabo, el que podem utilitzar és el regle, en aquest cas ja el tinc, ja es veu, aquí el menú mostra, aquí mostra el regle, ja el tinc marcat, i és aquests centímetres que veiem per aquí, que de vegades ens van bé per situar-nos, d'acord? I també, aquí a la dreta us he posat de les guies, aquí també el mateix mostra, guies, mostra les guies. Són aquestes línies que de vegades em van bé perquè si jo tinc un objecte aquí, mira, aquí el teníem, aquí tinc les línies, això no es veu quan fem la presentació, això és només per editar. Jo, per exemple, tinc aquí aquest objecte i jo vull que aquest estigui alineat. A més fa com un imant, va molt bé perquè ara els tinc alineats i això durant la presentació aquesta línia no es veu, i va perfecte. I què més? Per esborrar les guies, res, fem un clic aquí o li diem mostra i li diem que no mostri les guies i desapareixen, o amb un clic li posem suprimir i ja desapareix. I per acabar, inserir número de diapositiva. Aquí des del menú insereix, número de diapositiva, i aquí ja la tenim posada, números de diapositiva, activa, desactiva, ara ja ho tenia desactivat i aplica. I va molt bé perquè quan veiem el número de diapositives sabem on som. Quan fem una presentació tothom sap, clar, jo aquí poso pràctica 8, però quan ja portem moltes diapositives ningú sap a quina diapositiva estem. Si posa 15 diapositives, doncs mira, ja estem acabant.